l'Ajuntament un sistema de gestió que faci més eficaç, més eficient totes les àrees de l'Ajuntament. El clientelisme està, i el clientelisme no el pots llevar, perquè hi ha una llei que tu no pots anar ara i dir, no, doncs ara fica jo els meus, això és una barbaritat. Tenim uns funcionaris, que són 360 més o menys, és una barbaritat. És una barbaritat, me referís, de lo gran que és allò, no? Però podem fer-ho el més rentable possible, sí. Podem necessitem fer una auditoria de comptes, necessitem modificar el treball d'algunes àrees i potser reconduir els recursos que tenim en una àrea o en una altra, i això hi ha que fer-ho. I com hi ha que fer-ho? Des de dins, comptant amb ells. No hi ha més remei que comptar amb ells. Però sí que, evidentment, hi ha que treballar en això, sobretot en participació, en transparència. Nosaltres volem ficar inclús indicadors, que volíem ficar en totes les àrees, indicadors municipals que siguin públics i que puguen seguir-se per la població. I en el tema econòmic, ficar-los a més que es puguen seguir i que la ciutadania, nosaltres donar comptes a la ciutadania. Cada 3 mesos, per exemple, podríem donar comptes d'aquests indicadors de si van bé, si van mal, i atendre de veres, però en directe a les persones, públicament, no dir, sí, hem parlat de l'associació de no sé què, hem parlat de l'associació de no sé quan, però després, a l'hora de la veritat, on està el consens? El consens està en fer un Consell Econòmic i Social, evidentment, parlar amb ells, però també parlar amb la ciutadania, però parlar públicament, donar comptes, donar la cara. Això és canviar una miqueta, és fer una gestió més oberta i canviar una miqueta el que és el govern de l'Ajuntament. Nosaltres volem que la transparència sigui real, aquests indicadors serien públics sempre, els indicadors es decidissin en el poble, serien públics, serien indicadors simplement, i mira, doncs este va mal, este va molt bé, i reconduir les coses. Això que evitaria també, evitaria la corrupció, també evitaria l'actitud política és importantíssim. No podem permetre que hi hagi ciutadans i ciutadanes que envien instàncies a l'Ajuntament i no es contesten. No es contesten. Però no contesten ni a nosaltres tampoc. Nosaltres estem com a regidors a l'Ajuntament i tampoc en contesten en tot. En algunes coses sí, però en altres no contesten. O que quan contesten fa 2 anys de la pregunta i ens en recordem. Això no és un govern obert. Volem transparència i volem participació. Ara mateix els medis tècnics han canviat, la tecnologia ha canviat i se pot fer molt més àgil. Sí que han fet algunes coses, ja que reconeixen també. S'han fet algunes coses, com Privaret, com algunes coses que s'han fet. Però jo crec que falta molt per fer i que nosaltres estem per fer. Molt bé, si us pareix, anem a tancar i jo vaig a tancar d'una manera un poquet egoista. Mireu, alguns o algunes no han conegut esta nit. Jo necessito 4.200 vots a Esquerra Unida per a poder entrar a l'Ajuntament de Riba-roja. Soc el número 7. Rafa entrarà segur. Necessito que mos voteu perquè jo pugui entrar a l'Ajuntament. Bueno, refem Riba-roja entre tots. I la refem des de l'esquerra, des de l'esquerra.